En els últims anys hem dut a terme un projecte que va més enllà de la transformació física dels espais, centrat en l'alumnat i que millora o que porta a millorar el seu procés d'aprenentatge. A través d'un equip format per arquitectes, dissenyadors i sobretot pel professorat del centre escolar, hem dissenyat entorns pedagògics que afavoreixen el desenvolupament integral de l'alumnat, creant ambients d'aprenentatge flexibles i personalitzats, incloent espais que fomenten dinàmiques vinculades a les arts, les ciències i la comunicació. Espais on l'alumnat es sent com a casa, el que potencia el seu aprenentatge al llarg de la seva vida.